Aquesta cançó no és una cançó, és com està molant. Espero que no hi hagi masses cançons amb copyright en aquesta llista, perquè últimament el Twitch estan una mica nerviosos amb el tema dels copyrights. És una altra cosa que no entenc, sincerament. No entenc la reacció que tenim els streamers. En aquest cas, doncs, jo sóc un don nadie, no? Però no entenc quina és la... Això diu molt, també, de la societat en la que estem vivint, perquè la reacció de... Potser perquè sóc una mica molt radical jo amb aquest aspecte, però la reacció dels streamers quina està sent? Ei, que Twitch està fent strikes a streamers que tenen música amb copyright en els seus clips i en els seus vídeos guardats, etc, no? Clar, l'argument és el de sempre. L'argument és que les empreses discogràfiques diuen ei, aquí hi ha una propietat intel·lectual, que la respecto, i en base a aquesta propietat intel·lectual, i vosaltres esteu utilitzant aquesta propietat intel·lectual en benefici propi, sense repartir aquest benefici, no? Val, d'acord, discutible, però d'acord, perquè jo no sé... Bé, no sé, és que és molt argumentable, això. És molt argumentable. El fet de que jo posi música, doncs com ara, que estic posant música de fons, no sé exactament quin benefici m'aporta, no? Perquè és que si no arribarem a l'extrem de que... I jo crec que encara seria més lícit, no?, que això passés, de que el fabricant de videojocs et fot un strike perquè diu, tio, o sigui, tu estàs utilitzant la meva propietat individual, intel·lectual, que és el videojoc, el que estàs jugant, per lucrar-te al Twitch, que és bàsicament el model de negoci de Twitch. No? Un tio que juga, que fa gameplays en directe i es lucra gràcies a aquells gameplays, no? Llavors, l'empresa que fa videojocs podria fotre un strike amb aquest tio i dir, un moment. Tu estàs fent servir el meu producte per lucrar-te, tio. O em dones una part d'aquests beneficis o enjoy. En canvi, la indústria del videojoc no ho fa, això. La indústria... A ningú se li fot un strike per estar jugant com estava jugant jo ahir. A mi no m'ha vingut els de Motorsports Manager, els de Sega o PlaySport Games i m'han dit, strike. Tio, el teu sub que et van fer, o els teus 20 bits que et van donar ahir, aquests 20 centímetres que et van donar ahir, vull 50%, perquè el joc és la meva propietat intel·lectual, my friend. I tu quan et compres aquest joc jo et dono permís perquè tu el facis servir individualment, però jo no tinc permís a fer Twitch. A que no passa això? I per què amb la música sí que passa? I per què es permet que passi amb la música això? No donis idees. Però és que el meu punt és, la gent diu, és que m'estan fent strikes perquè estic posant música. Música amb propietat intel·lectual, etc, no? I la reacció dels Twitchers és deixar de posar música amb copyright. Ja em perdonareu, però sou uns putos assholes. D'acord? Sou uns putos losers de merda. Perquè així un no reivindica res. Així un no reivindica bullshit. Si aquí el que han de fer és els grans streamers de Twitch, els partners de Twitch, el que han de fer és fotre música amb copyright 24/7. I s'ha acabat la broma. I reivindicar d'una puta vegada, tio, que la música és d'ús universal. I s'ha acabat la broma. Clar, jo poso aquí... Anem a posar un tamasso aquí. La puta mare, que a més l'he escoltat un parell de vegades aquests dies perquè la tinc al cap. Anem a posar-la, vinga, va. Tamasso el canto. I ben amunt, aquest volum. Doncs els partners de Twitch, els peixos grossos de Twitch, no els mindundis com jo. Hem de començar a ficar música amb copyright sense parar. Sense parar. I així és com es reivindiquen les coses. No, és que YouTube em baneix els vídeos perquè foto música en copyright i em fan strikes al canal. Vale, tio, ok. Ja veuràs quan li vulguin fotre un ban a un tio que té 50 milions de views per vídeo, aviam qui té els pebrots a fotre-li l'strike. I així és com es reivindiquen les coses, tio. Però la societat d'avui en dia està que baixen el cap. Abaixen el cap. Ve la primera discogràfica de turno i li fot un strike amb algú i la gent abaixa el cap. I no es reivindica res, tio. Cau en la puta d'oros. I mira que és fàcil reivindicar. Estic reivindicant coses sentat a la meva cadira de l'habitació, tio. I ni això és capaç de fer la societat d'avui en dia. Què fotem, tio? Estem perdent el temps, home. No pot ser. Beat it. Collons, beat it.
si tens collons, si tu menges. És com un tio que jo aprecio bastant. Bueno, no l'aprecio perquè el conegui, però és un youtuber que per mi és un dels millors youtubers que hi ha en aquest país, sense cap mena de dubte. I el tio ha començat a fer directes, bueno, potser fa un any que està fent directes, i està fent, el tio està plantejant uns directes com no els havia plantejat mai ningú, o almenys jo no ho he vist, i segur que molts dels que esteu aquí el coneixeu, que és el Jaime Altozano. El Jaime Altozano és un puto crack, val? Això s'ha de dir claríssim, i ell ho sap, i tots els viewers que té ho saben, i val, és bo, el puto amo. El Jaime és el puto amo. El Jaime fa uns streams, ara m'està molestant a mi el Michael Jackson aquí de fons. El Jaime fa uns directes animant a la gent a fer coses. Això no hi ha cap Twitcher que l'hagi vist jo, i menys espanyol, a dir, ei, jo ara vaig a fer un directe de 3 hores. En aquest directe de 3 hores penso posar-me a treballar. I estaré treballant. I us plantejo una forma de treballar. Farem 1 hora de feina intensa, pararem 10 minuts, farem un just chatting de 10 minuts, jiji jaja. Quan passin aquests 10 minuts, seguirem treballant, 1 hora intensa, i després farem un just chatting, 10 minutets més, bla, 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 de forma estructurada. Anem a treballar de forma estructurada, val? En períodes de temps, que entenc que estan estudiats, que són quan un pot estar més concentrat, no? I anima la gent a que entrin al seu directe, té inclús comandes de chat, perquè tu pots dir en què estàs treballant i com vas progressant, i a mesura que tu vas reportant progrés en aquestes tasques que vas fent, doncs ell et va premiant amb coses. Hi ha com un rànquing. Està molt bé perquè la gent, doncs bàsicament, molta de la seva audiència és gent una mica més jove que jo, que molts d'ells doncs, estan estudiant, tal, llavors ell els hi posa música de fons, ell està treballant en directe amb els seus vídeos, amb les seves edicions, està callat, treballant, fent la seva feina, concentrat, no com jo, que estic aquí tot el rato xerrant, però igual. Ostres, tio, això és un concepte de puta mare. En sèrio. El tio està retornant valor, està generant valor en un moment, en un temps, que la gran majoria de persones entenen com a oci. I el tio està generant valor allà. Està dient, no, home, per què no treballem junts? Treballem. Jo us animo a treballar. Treballem, fem feina. Saps? Estudieu les vostres coses, feu les vostres tesis, feu els vostres treballs, etc. Feu amb mi. Tia, això és un concepte de puta mare. Bueno, i a part d'això, doncs, els vídeos que fa YouTube, no? Les publicacions que fa YouTube. Clar, a aquest tio li van començar a fotre strikes a YouTube. Li van començar a fotre strikes per la música que ficava, etc. Ell ha fet vídeos de queixa amb això, i inclús ha fet vídeos de tot el tema aquest de les lleis europees, de protecció de dades, etc. Clar, però és que al fons és correcte. En el fons és correcte. O sigui, què collons se li ha de fotre un strike al Jaime Altozano, tio? En sèrio? Li hem de fotre un strike a una biblioteca? És això. Hem de permetre aquest capitalisme agressiu. Això ho hem de permetre. Home, no, això és injust. I s'ha de dir que no. I la gent no diu que no. No ho entenc. La gent que té força per dir que no diu que no. Nena. Perdoneu, és que m'encenc. Doncs sí, ara fotrem tot això amb música en copyright. Mira, fotrem tot això amb els Dire Straits. Bueno, tot això no sé ni què estava fent. No sé si compartiu aquesta opinió, no? Però crec que hi ha moments que ho tenim molt fàcil per... Perquè si no som capaços de reivindicar aquestes coses petites, les coses grans costen molt més de reivindicar. I reivindicar això és una tonteria. O sigui, no és una tonteria el fet. És molt fàcil fer-ho. No té més. Sí, això és un atac directe. Això és un atac directe a la llibertat digital, a la llibertat d'expressió, a la llibertat de creació. Pot ser, és que sí. Però no és lluita. Tenim ficat tant coll avall que has d'estar a YouTube, que has d'estar a Twitch, que has d'estar a Instagram, i que el que diuen i fan aquestes empreses és dogma de fe. Una puta merda. És dogma de fe. Però tu què t'ha de dir Sony Entertainment de quina música escoltes? Faltaria més. No ho sé. Bé, no sé si convenceré a cap dels grans líders d'aquestes plataformes, però... Home, clar, és que a mi si em foten un strike...
Clar, tinc un contracte amb Twitch, PC, perdre aquest contracte... No vols que et digui? No ho sé. Ara a vegades també demostren pebrots aquestes plataformes, Això és cert, Sí. Quan Twitch va banejar el Dr. Disrespect, va ser un... Tio, cuidao, que s'acaben de carregar un gordo, S'acaben de carregar un dels gordos. Li foten un ban al Dr. Disrespect. És un... Bueno, passa que jo això no sé fins a quin punt és estratègia de màrqueting seva, perquè el Dr. Disrespect ja és com una mega empresa, no? Però no sé, que hi ha molts Twitchers amb molts viewers que podrien inclús animar altres Twitchers més petits, no? Com modestament sóc jo, que estic aquí escoltant els Dire Straits. A dir, no, què collons, tio? Què collons? Ja veuràs tu. Al final Twitch viu de mi. Viu de mi i dels streamers com jo. Streamers petits. Bueno, potser viu dels que són una miqueta més que jo. Però, bàsicament és... Bé, jo no sé si coneixeu com funciona el model de pagament de Twitch, però es pot resumir en sencilles cuentes. Us explico com funciona. Bàsicament, jo sóc afiliat de Twitch, tinc l'estatus d'afiliat de Twitch. Això vol dir que bàsicament jo tinc un contracte amb Twitch, val? Que, bueno, com que sóc un canal molt petit, aquest contracte me'l puc passar una mica pel forro dels pebrots. Però aquest contracte bàsicament el que diu és que jo tinc que fer contingut en directe per Twitch única i exclusivament a Twitch. I que si vull publicar el meu contingut a altres plataformes, l'EAC YouTube, puc fer-ho, però no abans de... O sigui, tinc que deixar passar com a mínim 24 hores. Val? Jo aquest directe que estic fent ara podria penjar-lo demà a YouTube. Sobre contracte, jo no puc fer, per exemple, el que se'n diu el dual streaming, que és fer stream en directe a la vegada per Twitch o per YouTube o per Facebook Live. No puc. Per contracte, no puc. Què passa? Que hi ha molts streamers més petits, com ara jo, que ho fem, o jo no ho faig en particular, però n'hi ha altres que sí que ho fan, i realment no passa res. Però tu tens un contracte perquè ets affiliate a Twitch. I en aquest contracte també s'especifiquen quines són les condicions de pagament. Val? Les condicions de pagament són les següents. Bàsicament, Twitch et pagarà quan tu hagis acumulat 100 euros d'ingressos. $100. Val? Quan tinguis $100, Twitch te'ls dona. I així anar fent. Val? Tots els ingressos que tu generes, perquè jo genero ingressos molt petits, però genero ingressos. Quan se'n donen bits, quan la gent em fa un sub del Prime, etc, o inclús subs de pagament, si la gent, hi ha gent que me n'ha fet de subs de pagament, cosa que s'agraeix moltíssim. Doncs tot això va sumant, és el cuento de la vieja, i aquests diners van entrar en un pot, i quan aquest pot arriba a 100, et paguen. Val? Però fins que no ha arribat a 100, és seu, aquest diner. Llavors, doncs, ja ho veieu, no?, com funciona el tema piramidal, bàsicament. Tots els streamers petits com jo no he cobrat mai de Twitch. Llavors, tots aquests streamers petits com jo, que, doncs ara ve un tio i et fa un sub del Prime, o et donen bits, etc., que està guai, que mola molt. Però, clar, tot això són diners que van a la plataforma de Twitch. I, clar, òbviament, és una piràmide, no?, de streamers grans. No n'hi ha tants, n'hi ha molt més streams petits d'aquests, com jo, affiliates petits, amb mitjanes d'espectadors de 6, 7, etc. Que que anem fent. Jo faig stream per afició i ara estic aquí en directe a 3:45 de la tarda, bé, estic de vacances, si no igual estaria aquí en directe, saps? I ho faig per afició, em fa gràcia fer-ho i ho faig, punt. Però clar, tot això són els ingressos que aquesta plataforma va atraient i això serveix per bàsicament pagar aquesta plataforma, que és blanco i en botella. Doncs així, simplificant molt, és com funciona. Bàsicament vas amb franges de 100 euros. Llavors ells es queden un sub, una subscripció. Una subscripció, crec que, si no recordo malament, el Tier 1 de subscripció, crec que són 5 euros o així. De fet, si feu clic a subscripció i ho mireu, us sortirà el preu allà, són 5 euros i escaig. Ara això és una subscripció automàticament renovable, a la que tu la contractes, tu dius, doncs aquest tio em mola el seu contingut i em vaig a subscriure i ostres, li vaig a donar uns diners pel temps que està aquí invertint.
aquest xaval porta aquí, en aquest cas 2 hores, ja està, li vull donar uns diners, que es compri una birra, saps? Vale. Doncs aquests diners es queden al 40%. Val? No, la meitat, perdó, la meitat. És dir, tu fas un sub de 5 euros i escaig, i d'aquests 5 euros i escaig la meitat és per mi i la meitat és per Twitch. I així successivament. Val? Quan arribes a altres nivells, quan passes de ser affiliate, doncs quan passes a un nivell superior, que és el nivell partner, llavors allà les condicions ja varien. Les condicions comencen a ser, entre cometes, més favorables a l'streamer. Per arribar a nivell partner has de tenir una mitjana d'espectadors de 75 persones en el chat, vull dir que ja has de començar a ser realment algú que té poder de concentració de gent. O això, o estàs fent un Just Dancing, estàs molt bona i estàs fent un Just Dancing allà pràcticament en biquini, que aquests canals també acostumen a tenir molts viewers. Però bueno, òbviament un streamer com jo doncs és impossible, no?, que arribem a nivells de partner. Fer una mitjana de 75 espectadors és molt difícil, sobretot en llengua catalana i sobretot amb el contingut que faig jo i de la manera que el faig jo, que no tinc, tampoc és que tinc un gran carisma. Doncs això, amb aquest 50% de les cosetes que es va quedar en Twitch i de les cosetes que no em paga perquè no arribo a aquest cupo de 100, doncs amb això viu Twitch. Llavors aquí hi ha dues opcions. O no fer sub mai i no donar bits mai, o fer molts subs i donar molts bits, perquè llavors cada mes tindré un ingrés. Ja està. Bueno, tenim les comandes aquí, hem de vincular aquestes comandes. Va, vull tancar aquest tema. Tanquem aquest tema.